Y el poema dice así. Dels mestres Tita Salvadors, Déu-nos un guard, tan innocents, tan pentinats, tan complidors i espavilats, que quan s'ajupen el sap greu. D'aquests no en deixeu cap, d'aquests, dels que es mullen i van secs, lliure-nos Déu, tan preparats, tan diligents, tan obedients i ben lligats, tan sempre a prop d'on és la gent. D'aquests no en deixeu cap, d'aquests. La veu xerraire del cap gros trist del cel nostre Senyor, tan oradora, tan convincent, tan somrient i tan com cal, que et ven igual al tall que el tros d'esparadrap. D'aquests no en deixeu cap, d'aquests, del savi punyeter i descregut, sants ben volguts, tan ben vestit, tan arreat, tan coneixedor i segur, que mai l'esguerra, que mai la caga. D'aquests no en deixeu cap, d'aquests. Del lladre encorbatat que viu també, Mare de Déu del Llorer, bon Sant Tomàs, tan generós, tan preocupat, tan advocat, meitat polític i meitat home d'estat, que sap com fer de tot per 4 duros. D'aquests no en deixeu cap, d'aquests. Del vell cronista frustrat, del marit escarmentat, del que dorm sense coixí, del que ni en coixí s'adorm, del que diu no i quan no el veu sí, del cosí de l'escorpí i del cunyat del rector, del que et fot el dit a l'ull i encara et demana perdó, del que et grapeja els pebrots amb un somriure molt fi, del que t'embolica per regal amb un llaç d'or i cotó, del que et veu venir i es fa silenciós i fonedís, del que vol la vida en gris i vol donar-te grisó, del que té un televisor i res més, ni amors ni amics, del que et pren un somni bo i te'n deixa un de mesquí, del que no val quasi res, però ho vol quasi bé tot, del que no té por a la mort perquè no li fa por res, del que no té gaire més que cobdícia i ambició. D'aquests, oh Sant Pere Redentor, no en deixeu cap d'aquests, Senyor.